és equip haurà competència per tot. Al final, estant en Mallorca té aquesta responsabilitat, aquesta exigència, però bueno, jo estic tranquil, confio en les meves possibilitats i seguiré fent el mateix, esforçant-me a tope, intentant ser millor cada dia, i sempre he dit, qualsevol jugador que pugui venir i superi el que ha, serà benvingut. El Mallorca segueix la seva posada a punt per a la propera temporada a un ritme ben alt. La plantilla ha fet aquest dematí la primera de les dues sessions programades per avui. Dues hores d'entrenament ben intenses sota un calor sufocant. Avui a rebaixa les 6 tornaran a calçar-se les botes i tot quan falten només dos dies per a l'enfrontament contra el West Bromwich. El capità de l'equip, Biel Company, no havia vist mai un tècnic que ha fet suar tant la camiseta com Fernando Vázquez. Jo aquí duc 3 o 4 anys fent pretemporades i ja t'ho dic, és l'entrenador que més canya ha donat, a més en diferència, t'ho podria dir. Però bueno, de la feina en surt el profit. Al final jo penso que si quan més feina fas, després la sort no és casualitat, l'has de cercar. I crec que la millor forma de cercar la sort és fer més feina que els altres, fer feina en qualitat, i això és el que pensa el míster i el que pensen tots. A la pretemporada per Holanda, les condicions meteorològiques han estat més favorables per als jugadors. Ara, però, toca adaptar-se a les temperatures altes de l'illa. Per molt que les temperatures aquí siguin molt altes, i això és veritat que costa tornar-se a adaptar, perquè els entrenadors estan sent molt forts i l'exigència fa que la temperatura baixi un poc el nivell de cansament. Però bueno, estem adaptant, no ens queda més remei que jugar. Quan ens toqui jugar dels 12 no ens llevaran el sol, per tant, ens haurem d'adaptar. Bé, el company vol evitar les excuses i té ben clar quin ha de ser l'objectiu principal d'aquesta temporada. El que volem és fer un bon inici i també fer un bon final. Precisament per això que fem ara a fondo, per aguantar un any dur, que és molt llarg, i que la segona divisió és molt exigent físicament, sobretot. Jo crec que aquesta és l'idea, ja tindrem temps l'any que ve l'estiu per recuperar, ara ja ha començat la temporada i toca donar-ho tot. Si tot va bé, dissabte contra el West Bromwich, Julio Pleguezuelo podria debutar amb el Mallorca. Qui també s'estrenarà en aquesta pretemporada serà Joan Oriol, que no va viatjar a Holanda per molèsties i ja s'exercita amb la resta del grup.